curs d'introducció a la gestió de la qualitat i la millora contínua als centres educatius. Aquest curs està adreçat a directors, directores i coordinadors de qualitat que comencen aquest nou curs per primera vegada la seva actuació als centres educatius de Catalunya. Aquest curs té prioritat per als centres que participen al projecte de qualitat i millora contínua. El projecte neix al curs 1997-1998 a l'Institut Lacetania de Manresa. Allà es celebra la primera jornada de qualitat, liderat per en Pere Canyadell i el Ferran Castillo. Aviat es configura la primera xarxa de centres que inicien el camí de la qualitat. Els centres són el Lacetania, el Quercus, el Bonanova i també l'Institut La Garrotxa. Els seus referents en aquell moment són les escoles del País Basc, la Universitat Politècnica de Catalunya i el model EFQM aplicat al servei educatiu. Els conceptes bàsics que treballarem al curs són les eines bàsiques de la qualitat, els equips de millora, el coneixement i l'aplicació de la norma ISO 9001, la gestió per processos, l'autoavaluació i l'auditoria. El curs consta de 4 mòduls diferenciats: introducció a la qualitat, la gestió per processos, la norma ISO 9001 i l'auditoria del sistema de gestió de la qualitat. El curs té una càrrega horària de treball estimada en 75 hores. Començarem, doncs, al desembre i el finalitzarem al mes de març. Per a les sessions no presencials utilitzarem el Moodle de la plataforma Odissea de la ISTEC. L'estudi serà d'autoaprenentatge. El tutor respondrà a les qüestions que es plantegen a través del fòrum i la retroalimentació de les tasques que els participants heu de jurar en acabar cada mòdul. L'estructura del curs el Moodle segueix l'organització següent: presentació de temes, material de suport, exercicis, jurament de la tasca i un fòrum per tal de fer consultes i debats entre els participants. Els treballs són individuals o en grup. Pensem que per assolir millor els objectius del curs, en aquest cas la metodologia aconsella el treball individual. Els materials bàsics de suport al curs són la guia de gestió per processos basada en la norma ISO 9001, la guia del model europeu de gestió de la qualitat en centres educatius, el manual de les eines bàsiques de la qualitat i també el manual dels equips de millora. Tot aquest material el teniu disponible al Moodle del curs. Anem a començar una breu introducció a la qualitat. Els pilars de la qualitat es fonamenten en aquests principis. Qualitat: conjunt i grau de les propietats i característiques d'un producte o servei pel qual s'acompleix amb els requisits establerts per tal de donar resposta a les necessitats explícites i les implícites que es fan als nostres usuaris. Sistema de gestió de la qualitat: és un conjunt d'elements relacionats de tal manera que determina els requisits i els aconsegueixen, els milloren i es manté coherent amb aquesta política al llarg del temps. Quins són els principis de la qualitat? Tot i que se'n van actualitzant en el temps, podríem dir que els principis sota els quals s'enfoquen els principals gestió de la qualitat són l'organització enfocada a satisfer les parts interessades, el lideratge i coherència amb el planificat, el desenvolupament i implicació i compromís de les persones que participen als centres, la gestió per processos i fets, la responsabilitat social de la gestió, el procés continu d'aprenentatge, la innovació, la millora contínua,
l'enfocament objectiu cap a la presa de decisions i l'assoliment de resultats i la relació mútuament beneficiosa amb totes les parts implicades i els grups d'interès. Què és el que farem en aquest curs? Coneixerem els conceptes bàsics de la qualitat, les eines, les estratègies metodològiques necessàries per tal que els assistents pugueu, en acabar el curs, desenvolupar la gestió per processos en els centres educatius, la qual cosa significa treballar tot això que veieu en pantalla. Principalment el primer procés, que treballarem ensenyant aprenentatge, i a partir d'aquí anirem posant diferents continguts que intentaran donar al centre l'assoliment des de la missió fins a una visió hipotètica de millora contínua i recerca de l'excel·lència. Per què? Per tal que pugueu tenir una visió global sobre la gestió de la qualitat aplicada en els centres educatius. Fixeu-vos en aquesta presentació on tenim una interrelació dels diferents processos principals que es donen. En el centre tenim els claus que comencen per l'alumne i que intenten donar resposta des del moment en el qual se'ls dona informació o prescripció i es matriculen fins que al final del procés d'ensenyament i aprenentatge l'alumne surt de l'institut i intentem que estigui satisfet dels aprenentatges assolits. L'objectiu del curs: ajudar els centres a que encetin el seu propi camí de la gestió de la qualitat. Quines són les principals parts interessades del fet educatiu? L'alumnat, les famílies, el professorat, però veiem que hi ha molts més altres agents. I el servei, quin és el nostre servei? Atendre l'alumnat, les famílies, el professorat, les empreses, institucions, etc. Bueno, tots ells tenen necessitats i també expectatives del nostre servei. Quin és el nostre servei? Principalment l'ensenyament i l'aprenentatge dels alumnes, però no és l'únic. Les parts interessades esperen altres coses dels nostres centres. Fixeu-vos, en aquesta piràmide de Maslow tenim des de les necessitats bàsiques fins a l'autorealització. I molt sovint ens trobem no només en les necessitats cognitives, treballant per proporcionar coneixement i comprensió, sinó que també hi ha alumnes que estan en altres fases d'aquesta piràmide. Tots ells tenen expectatives i a tots ells hem de donar resposta. Quin sistema de gestió implantarem? Hi ha diferents possibilitats, des de la gestió bàsica del centre i buscar la seva optimització, eficàcia i eficiència, a implementar la norma ISO 9001, la FQM o d'altres models que existeixen i que bàsicament tots busquen el mateix. Aquí tenim els fonaments de la norma ISO 9001. És una mica costós, ja veieu que hi ha una rampa en la qual en un continu de planificar, fer les coses, voler millorar-les, anem contínuament millorant els nostres centres. Afortunadament disposem d'un sistema d'introducció d'aquesta metodologia que ens permet fer-ho d'una forma més senzilla. El model de FQM, dividit entre resultats i agents, el que fem i el que assolim. Una combinació dels processos que aquí es donen té com a conseqüència els resultats excel·lents. Dins del curs ho veurem també. El model EDOSCAT és una forma d'aplicar el model FQM als nostres centres, amb avantatges i desavantatges. L'avantatge molt més adequat per als nostres instituts
Les desavantatges és que encara no té un reconeixement extern com té l'IFQM. Quan els nostres sistemes seran de qualitat? Bueno, quan estem en disposició de proporcionar satisfacció a les diferents necessitats que tenen les parts interessades, començant, òbviament, per l'alumnat. I quan serà excel·lent? Parlem-ne. Què representa per al centre implementar un sistema de gestió de la qualitat? Presenta múltiples avantatges, des del reconeixement extern a l'eficàcia dels seus processos, la satisfacció de les diferents parts interessades en el procés, a aspectes molt més del dia a dia, com seria disposar d'un sistema documental que ens facilita la feina, tenir el centre ordenat. Bueno, aquí teniu molts altres aspectes positius que debatrem al llarg del curs. Per tal de poder donar resposta als continguts, el Josep Maria Soler estarà a la vostra disposició, i també, si fes falta, la Olga, el Prudenci i l'Andrés a través dels fòrums del curs Moodle que us presentem. Moltes gràcies per la vostra atenció.